valencians a vegades no fem tot el que cal per a reconèixer els nostres homes i dones. I, per tant, jo crec que actes com este són necessaris. Quan el 23F, allà a la 1:30 de la nit, jo tenia ganes d'anar al vàter, al lavabo. I, efectivament, vaig anar. I entonces estàvem allí tots els guàrdies civils, m'acompanyaven, per les escaletes, baixaves, anaves al lavabo, i dins del lavabo havia un guàrdia civil també, sense-me, allí, carregat. I jo, faig les meves necessitats, que era pixar. I el xic, més bé assustat, perquè era dels jóvenes guàrdies civils, me pregunta: ¿Usted de dónde es diputado? Digo, yo soy diputado por Valencia. ¿Por Valencia? Pues mi familia la tengo en Sagunto. La familia del guardia civil, ojo, que digo, pues mira, Sagunto es mi pueblo. Dice, ay, digo, Dios quiera que no pase nada. En el CERME. Yo li vaig dir, Dios y tú con el CERME. En el cas concret de Mèrit, no cal recordar, encara que algú ja ho ha dit, que és emèrit, que és honorable, però li haguera agradat realment ser eminència. Però això no és el tema. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y día, grillos y canarios, martillos, turbinas, ladridos, chubascos y la voz tan tierna de mi bien amado. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario con él, palabras que pienso y declaro madre, amigo, hermano y luz alumbrando la ruta del alma del que estoy amando. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la marcha de mis pies cansados, con ellos anduve ciudades y charcos. La interacció entre teoria i praxis l'ha portat, crec jo, a la màxima expressió el professor Polo. Jo crec que Marx no ho va fer, però ell sí. És la reflexió, la moderació, la ponderació. Jo vaig ser introduït en el Partit Comunista en aquella època precisament per el professor Emili Polo. Evidentment, avui soc un liberal, però això no té res que veure. També era un liberal entonces, però l'únic lloc on realment es podia defensar, es podia lluitar contra la dictadura era en el Partit Comunista, no hi havia altres organitzacions. Recordem a casa com va contestar un dels meus fills a la pregunta del seu professor de primària: «Ton pare què és? On treballa?» Via Franco. El fill deia: «Mon pare comunista, en lloc d'economista». Me'l vaig trobar, i aquí faré algun viatge al túnel del temps, me'l vaig trobar sent encarregat de la càtedra de política econòmica a l'any 69. Eren temps difícils. Quan jo vaig conèixer, ella era comunista, una cosa terrible, en banys i en cua i en... Jo encara no era. I ara crec que és al revés, Jo sí que ho soc i em sembla que ell no ho és.
Per a mi no és un motiu d'alegria estar així, dir-li adeu. Estem empobrint les futures generacions, però el nostre indicador econòmic mundial, que és el PIB, no ho reflecteix. I aquesta plàtica, missiva, missatge, que queda entre nosaltres. Res més, moltes gràcies. Un company que t'estimem, que és Aurelio Martínez, diu, està en Vietnam, venen barcos. Querido emèrit. José María Náchez, pren nota. Quin llibre li agradaria ser el que s'aprendria de memòria i recitaria Emèrit Bono dels milers i milers de llibres que ens ha recomanat i que s'han llegit? Aurelio se podía marcar una aparición ahora por el fondo, por cualquiera de los barcos, ¿no? En línea recta. Quedaría bien. Gracias a la vida, a la vida. Gracias a la vida.